jo me'n vaig a rentar-me les mans. Vamos. Tu no te rentes les mans? No fa falta. Pots agafar una malaltia infecciosa. Què és això? És un risc per a la salut que es pot evitar amb bons hàbits. Vols una? Sí. Te la vas a menjar? Sí, està bona i no ha passat ni 5 segons. Jo no estic segura, Hem recordat el que he dit abans. Agafar un iogurt. A què dia estem avui? Avui és 5 de desembre. Pues aquest iogurt ha caducat el 3. Ui, ja està caducat, Tirar i agafo un altre. No passaré, me la vaig a menjar. Hola! Hola, què tal? Bé, que et volia dir si volies vindre a la fira amb nosaltres. Què va, no puc, em fa molt mal la panxa. I he anat al metge i m'han dit que tinc tifoidea, que és una malaltia infecciosa causada per bebides o menjar. Ostres, això no serà per el iogurt que et vales menjar ahir? Ostres, pot ser, és veritat. Bueno, pues millora't. Adeu. Gràcies, adeu. Jo volia anar a la fira. 8:18 de la mañana y precisamente para hablar acerca de la hepatitis A, el brote que hay en Dagua y qué implicaciones tiene esta enfermedad, nos conectamos con Jenny Ordóñez, quien es infectóloga del HIV. Pues yo estoy vacunada contra la hepatitis A. Ah, pues jo no. I ara com he posat tan malalta, vaig anar a vacunar-me. Bon dia. Bon dia. Vinc a posar-me la vacuna de la hepatitis A. Una vacuna és un preparat que conté el virus o bacteria causants de la infecció però inactius, de manera que no puguin causar cap mal a l'organisme. Ja està. Gràcies, adeu. Aquest ha estat el nostre vídeo sobre les malalties infeccioses. Les malalties infeccioses és un risc important en la nostra salut. Convé adoptar uns hàbits de vida saludables i seguir un programa de vacunació. Esperem que vos hagi agradat el vídeo i que hagi arribat el missatge. Adeu. Adeu. Miquelito. Espera que... Ah, sí. Ah, me has preguntado si quería ir a... ¿Sabes lo que tenía que decir? 8:18 de la mañana y precisamente para hablar acerca de la hepatitis A, el brote que hay en Dagua y qué implicaciones tiene esta enfermedad, nos conectamos con Jenny Ordóñez, quien es infectóloga del HIV. A la primera, Aquí no se desperdicia nada. Eso, mira. Vamos, Gris. Es verdad. Somos iguales. Bueno, ahora sí. Igual. Una vacuna és un preparat que conté el virus o bacteria causants de la infecció però inactivats. Vale, ja està. Una vacuna... Aquest ha estat el nostre vídeo sobre les malalties infeccioses. Les malalties infeccioses és un risc important en la nostra salut. Convé adoptar uns hàbits de vida...